Llavors, fent una extrapolació, un promig, jo deia que aquests 30 ajuntaments totalitzen uns 45 milions de pessetes de l'època. Sabeu que s'ha publicat que hi ha un estudi de la UDG que fa un peritatge i que fa un tipus de càlcul. És un càlcul estadístic, és a dir, és discutible i es pot valorar d'una forma d'allò, però és seriós, i aquest càlcul fa equivaldre una pesseta de 1939 a uns 14 euros actuals, 13,9. El que tenim ganes és de ser molts. Mentre més siguem, més força tindrem. Per tant, jo crec que s'ha de treballar conjuntament i aquest és un primer pas per comunicar a tots els ajuntaments afectats com ho hem fet nosaltres i quins passos podrien seguir ells. Jo sóc aquí per tenir un respecte a aquesta gent que en el seu moment, doncs, esclar, va ser espoliada d'uns pocs diners que tenien, que per ells era molt. Penseu que després de la guerra ve aquest espoli el que aquesta gent devia patir. Per respecte amb ells sóc aquí i veurem quin és el recorregut de tot aquest procés.